i utilitzant aquelles famoses paraules del rei en Jaume que deia vergonya, cavallers, vergonya. I crec que és el que pot ser representar més aquesta traïció, com s'ha dit, del govern de l'Estat, amb una qüestió on hi havia hagut total i absoluta unanimitat, fins que va entrar Vox a dins les institucions. Hi havia hagut aquesta unanimitat. De fet, ara, per exemple, aquí en el grup del Parlament tenim un grup de treball, un intergrup en tota la qüestió saharaui, connectat, a més, en tots els grups a nivell parlamentari de totes les diferents comunitats autònomes, on puntualment hem anat realitzant tota una sèrie de trobades, de sensibilització, de suport, de reivindicació, de mirar trobades, que se complissin ja d'una vegada per totes els acords que va manar la ONU, inclús quan l'estat espanyol va abandonar a la seva sort en el poble saharaui sense tutoritzar aquest procés de descolonització tal i com marcava evidentment les resolucions de la mateixa ONU, quan Mauritània se va retirar de la guerra 3/4 de la mateixa i va reconèixer i va retornar en el poble saharaui als seus territoris ocupats, i per tant ha estat una qüestió que és una traïció institucional a la majoria de parlaments de tot l'estat espanyol, i que evidentment això necessita d'una reacció per part evidentment d'aquests mateixos parlaments, per no dir una traïció a tota la societat civil de les nostres illes, a tota aquesta que durant dècades han participat activament tant en els diferents projectes que s'han duit a terme, com Escoles en Pau, com Vacances en Pau, com tota la connexió que hi ha hagut amb moltes famílies d'aquí, amb moltes famílies d'allà, connexions que han anat més enllà de passar un estiu a Mallorca o en el conjunt de les illes, sinó amb una vinculació i amb una feina activa, i molt especialment de l'Associació d'Amics del Poble Saharaui, i que per tant, a part de ser una traïció a nivell institucional, també és una traïció a la nostra societat civil, que una vegada rere una altra vegada, evidentment, sempre s'han manifestat a favor de la llibertat del poble saharaui. Per tant, entenem que és una qüestió espinosa. Com deia abans, hi ha un grup de feina aquí, un intergrup que se diu precisament el Sàhara, on evidentment aquesta setmana farem qualque tipus d'actuació. És a dir, no serà possible una declaració institucional perquè no hi ha acord de tots els grups polítics, com vos deia abans, però el manco sí de la majoria, excepte l'extrema dreta, i que per tant entre tots intentarem que la nostra veu se senti a dins el conjunt de l'estat espanyol, que d'això se tracta. És a dir, davant d'una qüestió com aquesta no podem callar, perquè al cap i a la fi vol dir, per part nostra, suposar que les relacions internacionals se basen a damunt interessos purament econòmics i no damunt la Declaració Universal dels Drets de les Persones, que és com hauria de ser. I davant aquesta lectura de dir que qui mou el món, qui mou les relacions internacionals és l'economia, evidentment és que creiem en la democràcia, ens hem de plantar i hem de dir per aquí no hi passarem.